pobles i la gent fugen per sempre més, sense aturall. Talment aigua llisquem. En el mirall elàstic d'aquest món, els estels són una xarxa. Nosaltres, peixos, i els déus, dintre la fosca uns bleixos. Espiadeus. Ala lliscant, amb la cal·ligrafia d'or, de finíssimes vèrnules. L'espiadeus va cardallant xau-xau dins del cistell del seu panxó, pilots peluts de raspallengua i llepassons, mig menjossats pels voravius dels marges. Pínium! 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 Fa lateral el galiret. Oh, signesfera! Oh, pampanyó! Has confós l'empelt amb la ferida. Sagnaves, i allà on jo hi buscava vida, tu n'hi deies cicatriu. I va una mica d'enganxa amb aquest que diu: ningú no sap res de la pell que es clivella, del nou dia que no acaba mai, de morir, d'aquest cos que no manté les olors, del maravisme enfollit dels llençols, del consol de l'addicte. Ningú no s'ha reconegut en el vessal de les hores perdudes del son, en el fons de les aigües estancades que ens criden, com una vella lletania d'amors, com un mantra esquizofrènic. Prem el xiclador, defuig els miralls, esquiva el deliri a la costa, el vent tremolor ben endins. Ningú no ha acollit maternal tots els meus jo suïcidant-se, ni m'ha montejat el fracàs amb la punta dels dits, mastegant cada vers, com si fos mescalina. Ningú, enllà de tu, que has sabut tenallar la llavor, l'ànsia i aquest vòmit d'amor crescut, en plena devastació, a les entranyes necròtiques del desesper. No hi ha cordes a alçar, no hi ha cadenes a rompre. Confons l'univers amb la menstruació. I l'últim, que sempre em deien que mai no feia poemes d'amor, i em deien, per què no em dediques un poema d'amor? I és l'únic poema d'amor que he dedicat. Intentava explicar, i per què? Jo per tu què soc, em van dir, per tu què soc? I jo vaig dir, tu per mi ets la corda, l'absència, l'amiga, l'amant que m'excita, la puta misèria i la casa del pare que pega i el sutja, la lepra, el cafè de les 12 i la sana costum de revenja, il·logia, el basuco, la grapa i el vent que s'enfila i s'agapa a la teva cuixa tan nua, tan freda, tan llarga i peluda, la gana que em mata de pena i no em deixa deixar-te, no em deixes deixar-te a la tarda tot sol i de sac i la mandra i veïns que em pregunten i aquesta enyorança i aquesta nostàlgia d'aigua destil·lada, de pedra a l'estómac, de lluna a València, consol de garrafa que et mata i em mata i no em deixa deixar-te, no em deixes deixar-te, no em deixes deixar-te, no em deixes deixar-te i així pels segles dels segles anem. Una de les imatges de la retòrica visual del barroc són les vanites i una de les vanites és la del coneixement. I jo n'hi vaig inventar un poema lligant això, no? Que si ens n'anem al nostre coneixement i no se n'anirem nosaltres, allà on anem. I a veure què estem fent aquí i com és que hem pensat això. Una mica així ja calla. Dies de barroc, m'estic podrint dins la biblioteca, contemplant com tantes més papallones aletejant infatigables, com si no aixequessin pols. Es profetitzen, els sense temps s'escampen, altres ales s'estanquen, un mur altar com abans, sacrifici per alma. I una de la fractura de Goya, que és molt interessant,
encara no ha arribat. I això és una mica la vida de Goya que parla del que està passant avui. És una boiesa. Era alegria de la pols. El blanc donava el poble. Ales enfilant, començava a estirganyar-se i les teles es metal·litzaven, punxant més fort dins el cap. La culpa tacant les parets, la formació dels nous pecats abraçant els no penitents. És alegria de la pols, nena, sense més. L'idioma que es parla. Van donar-me les paraules, el greix i no la carn, com si fossin un regal d'aquells que només s'entenen al cap de molts anys i de molta estranyesa. Quan parlo, la pols es posa a fer ganyotes i jo em sento en companyia d'esperits modèlics. El meu interlocutor es troba de sobte a la boca una saliva que no és seva. I avancem en la conversa, tot situant jardins ortopèdics allà on les nostres diferències obren esvorancs difícils. Hi ha un moment, és cert, que voldríem buidar-nos les conques dels ulls l'un a l'altre. Tu et menjaries els meus, jo els teus, i ens sortiríem tots dos enriquits d'una fosca saviesa. Però segurament no en tindríem prou i proseguiríem amb la resta del cos fins que moríssim entre devorats a mitges. I això significaria cedir la paraula a una audiència carronyaire, donar l'ànima a la ciència dels voltors tergiversaires. I un segon que diu: com a segona sang, vertigen. Com a superació del jo en el miratge de l'aigua, vertigen. Com regalèsia espiritual, mastega el vertigen. Penjats d'un sostre que s'allunya, vertigen. Avorrit ja, sempre encara mitja caiguda, l'àngel que baralla fent esfèric el vertigen. Com entrada al món, vertigen. Com estada en el món, un empedreït vertigen. Com a sortida del món, una fresca incorporació en el vertigen. Nit i dia trencats o riallers aprenent molt a l'aula polivalent del vertigen. Fent-nos petons amb llengua de serp tocant-nos només amb una mà perquè l'altra em sembla que estava creixent el vertigen. El meu ventre acull una nova necessitat que no sé com s'apaivaga i li he posat de nom vertigen. Podant l'arbre genealògic miro avall un momentet o miro amunt i m'omplo d'un gastat vertigen. La sang no vol genets que se li adormin a la gropa, vol vertigen. Què pesa més, la mà tallada d'un infant o un estel i el seu cordill? Jo diria que el vertigen. Hi havia terra dins ells i cavaven. Cavaven i cavaven. I així els anava, passant el dia i la nit. I no lloaven Déu, que, tal com sentíem, volia tot això. Que, tal com sentíem, sabia tot això. Cavaven. I no sentien res més. No es feren savis, ni s'inventaren cap cant. No s'imaginaren cap més llenguatge. Cavaven. Vingué l'hivern d'una tempesta, vingué també un silenci erm, i tots els mars també arribaren. Jo cavo, tu caves, i cava també el vern, i allò que canta allà va dient, ells caven. O un, o cap, o ningú, o aqueix tu. Si no és enlloc, cap on s'anava ell? Ets tu qui cava quan jo cavo. Soc jo qui es cava cap a tu, mentre en el dit se'ns desperta l'anell. Et conec. Ets la que es vincla greument. Jo, el perforat, sóc el teu cervell. On flameja el mot que ens testimonia? Tu, del tot real. Jo, del tot follia.
sols de fil, damunt l'erm, gris negrós. Arbrança amunt un pensament polsa el so de la llum. Encara queden camps per ser cantats més enllà dels homes. Faig 3 poemes. El primer va amb una cita de Francis Casabella que deia que Barcelona és una ciutat peligrosíssima. I diu així: Barcelona ets tu, com el sexe és la nit, l'ensurt, les nostres ganes, ànsia i plàstics per tot arreu, papers, l'àcid a la llengua amb xucles i setampassos fa clar la muntanya pelada, Montjuïc s'emmiralla al mar, xeringues als peus, llumetes, són les restes de la ciutat en flames al cel, flaixos, tot torna tot llunyana, la fosca em crida, però tu ets aquí, què vols? Qui parla? No sé qui ets. Hi ha unes mitges corregudes que gemeguen, el futur no existeix, l'oblit és la mare, ni fàbrica ni fara, et palpo un tatuatge incrèdul, indecis, se t'atrapo, però tu només et puges les calces i te'n vas. Nosaltres som el nostre propi infern i no creiem en cels pressentits ni perdons alats quan àngels cuirs pregonen la seva lletania per carrers humits en noms de sants des d'on t'invoquen i profanen i ens hi sentim reconeguts. Legions de sonàmbuls descendeixen, ballant per pur plaer la seva ràbia, destruint amb convicció la convivència, que la dansa nupcial sona ataúd i et fa somriure si ens diuen marginats, dements, escòria, i ens volen perseguir. Quina impotència, inoculem verí, saba infectada, com si el desig ens pogués salvar d'alguna cosa, com si l'ombra de la nit ens fes de guia i ens convoqués al jurament dalt la foguera a prop de la mar. Improvisem cançons de festa fins que amb la primera llum, la de la tora, la que ens fa mal, cremem el porc fugint camí de la Barceloneta. I l'últim, ja per acabar, com que és l'última, només fa molt que no el faig, però que anava a fer poemes d'aquest llibre, em venia de fer-lo així escanyero, és molt antic, i va una cita amb Blai Bonet que diu que ningú no està autoritzat a dir la llibertat a la seva llibertat. Així que és la meva definició de llibertat. I diu: la llibertat és un estat permanent sense fronteres, és oferir amor clandestí com una droga a plena llum del dia, és no claudicar l'intent, és sincerar-te la llibertat, és conviure amb el desordre del desig i no justificar-te, és blasfemar i fugir dels visionaris, és condemnar-te a l'oblit dels capatassos, és dignificar mots com subversió, insurgència, autoorganització. La llibertat és desmitificar i fer caure totes les estàtues, és suprimir definitivament la falsa amistat amb traïdoria, és profanar la voluntat de control del misticisme, és abolir el pecat, la mala consciència, els remordiments de la moral perversa que t'han inculcat en escoles tenebroses com palaus, com presons, amb patis enormes on només podies donar voltes. La llibertat és un hemicicle buit, un mentider coix, un dictador mut, una rumba ballant al voltant d'una foguera i les calces de la cambrera fent de bandera negra, a l'estenedor de les il·lusions completes, de les utopies acabades, de les conviccions que han deixat de presumir, de les cançons que han deixat de ser himne, mentre l'últim ideari ens escalfa els peus i ens ajuda a fer el sopar. La llibertat és treballar poc, molt poc, i llegir molt, i llançar llibres sempre que puguis, és suprimir el prefix de la paraula sexual, és estimar i punt, és descobrir el plaer i potenciar-lo, és emancipar-te del tedi, és la vida juganera, creativa, la pervivència del dubte, l'abolició de les condemnes. I tu? De quin color dius que és? La llibertat. Això no és tan complicat. És una oració irònica, no? Allò que deia Horaci, que no ens podem banyar 2 vegades en el mateix riu, no? Perquè l'aigua baixa. Per renunciar a l'esclat del temps. S'escola límpida entre cada paraula. Tu, enllaç etern, d'aigua tèrbola en riu corpori, veus que l'atzar ha fet pur un mineral, la certesa ha atacat tots els altres. Tothom s'afanya a assenyalar un culpable i és només que les coses passen.
del sec, on les muntanyes trencades ploren pedra, s'esqueixen. Llàgrimes grises picant pell torrada, al costat de l'or la terra erma. Només als marges, farigola caçant, sota les cendres dels morts, que no són prou per fer-se un llit a la penya. Soc del sec que plora pedra. Aquest es diu A crits, la rosa. I diu: el que passa allà fora té el seu centre aquí dins. El que allà dins té el seu centre, aquí fora és una música que ens sembla que podria ser una altra i que justament per això és justament aquesta. Aquesta doble volta de clau dintre del pany també és trucar 2 cops a l'os del món obert. I allò que amb zel s'amaga és el secretador que fa que neixi on vulgui la nerviuda flor que tot ho xerra. Un parell més, aquest es diu Mecanisme del diumenge, i diu: aquell any, diuen, només va ser diumenge. Cada dia era l'últim o el primer d'una setmana que no mai. Diuen que aquell dia ens arribava, de les llunyanies capgirades, l'eco del repòs del capsigrany. Del matí a la nit hi anava el tobogan, de la nit al dematí, una corda. Pel tobogan baixaven diumenge endins, els dies que té un any, cada dia. De les profunditats del pou de la nit, aquella nit, la corda pujava, els anys que té un dia, cada nit. Un poema que es diu Horitzó, que l'únic que us explico és que qui parla és l'horitzó i parla, es dirigeix a qui el mira. I diu així: pots escriure't cap a mi, just fins a mi. Per tu m'ajorno i mantinc en eterna vibració el meu filferro allargassat i transparent. I ja saps que darrere meu no hi ha res, ni una trista pastanaga enamorada del teu nas, res que, tibant tan força des de lluny, t'arquegi el pit cap endavant. És tot plegat una qüestió molt més senzilla. Hi ha el flagell vermell de la son estaronant-te, tu estenent-te cap a mi buscant final, i la solvència de la corba. Això és tot el que pot haver-hi entre tu i jo, i és suficient. Però em mires amb uns ulls encomanats de l'enorme insensatesa de voler traspassar-me, com si a l'esquena hi guardés una glacera cruixent de significats intactes o una mirada capaç de suportar la teva. Soc el teu final, una finíssima arruga on els teus ulls malalts han post el sol com una au negra en la distància, i ara el cobant. Presentant amb un poema de la Felicia Fuster que es diu Tanca'm. Tanca'm. Tanca'm en fora. Se'm fon la pell dels dits de tant jugar a patinar cascades. Busca les claus per tot arreu fins al pantà de l'ànima. No et perdis entre els paranys de les ullades. No vull entrar. Tanca'm. Amb l'aire dels carrers mal estirats, amb les rodes més folles que no paren, amb el neguit dels avions, sense control ni cor, ni llums per l'aterratge. Tanca'm en fora, sí. Em pesa massa el raïm d'ànimes caduc i aquests 40 cors que no puc empassar-me. Quants segles he tardat per obrir els ulls, quants terratrèmols d'esperances. Tot em pesa cap dins, com tu, com la caró de l'aigua. Sí, tanca'm. Ja sé que hauran de caure al damunt els mons i les teulades,